Bon dia. Durant tot aquest mes de març volem impulsar tot un programa d'iniciatives per escoltar les veus de la terra, és a dir, totes aquelles activitats, totes aquelles iniciatives que es proposen arreu dels països catalans la defensa del medi ambient, de l'entorn natural i del patrimoni cultural del país. Ho farem a través de dues vies. En primer lloc, torno a cedir l'Instagram que tinc com a president, amb més de 100.000 persones, perquè a través d'aquest instrument es pugui fer arribar totes aquelles activitats que de manera constructiva, propositiva i que també vulguin denunciar el que pugui ser un menysteniment o un greuge o una proposta per poder salvar o per poder evitar que el nostre medi natural pateixi les conseqüències d'alguna acció que no es considera que en aquests moments és correcta. El dia 20 farem aquesta jornada, les veus de la terra, en el que podem debatre tant el model energètic del país, la gestió de residus, com tota una sèrie de qüestions que en aquests moments, des d'iniciatives com Salvem el Delta, amb la taula de consens del Delta, fins a tota la problemàtica que poden haver-hi amb els parcs eòlics a l'Empordà, d'una manera molt àmplia tinguem aquesta possibilitat de posar i d'escoltar aquestes veus, aquestes iniciatives que ens arriben de diferents llocs del país. Si hi ha cap manera de veure en positiu la tragèdia de la Covid que hem viscut, és perquè ens doni la força perquè sigui un autèntic motor de canvi del nou país que volem. No podem reconstruir un model fracassat, no podem reconstruir un model que ens portava al col·lapse climàtic o a la destrucció del nostre paisatge, de la Terra, tal com l'hem conegut fins ara. Per tant, necessitem canviar, necessitem transformar un model radicalment diferent. I això és el que volem debatre amb tots vosaltres, amb totes les entitats, amb totes les persones que esteu plantejant-vos com podem construir un país nou, un país viu, un país verd, un país sostenible i equilibrat. A tots vosaltres sentiu-vos cridats a participar-hi i amb molt de gust el dia 20 ens veiem en aquesta reunió que espero que sigui una reunió constructiva, de debat i propositiva. Moltes gràcies.